Com que no té importància? Jo, si veies un guàrdia civil vestit com un pescador, no em fotria cap cas. I què fa ara? Què fa? Mira, estic a Palamós. Diu, però ara diu, tinc la meva germana, que es casa amb un mexicà que es van conèixer a la Sorbona, i es casa a Mèxic, amb un antropòleg mexicà. La cosa ja li anava emprenyant una mica, vas, eh? I diu, ara es casen a Mèxic, diu, i vol que jo els vagi a casar. Ah, està bé. Diu, però jo no tinc peles, li va dir. I com ho farem, això, doncs? Diu, oh, m'he llogat amb una tranyina, el mes de juliol, allà a Palamós. Ja ho sap el bisbe? Sí, penso que no, jo penso que no. Bé, llavors, i aquesta senyoreta qui és? Diu, és una noia que estudia filologia. Filologia, bufa, bufa. Ja sap qui eren Coromines. Diu, aquella noia fa així. Com? No sap qui eren Coromines? Diu la Carme, senyora, faci el favor d'anar a buscar el diccionari etimològic de Coromines allà baix aquella habitació. La Carme li porta el llibre i li va fotre així per desalgar. Digui, aquí tens Coromines. Diu, aquests professors que hi ha de la universitat, que deu ser un camelo. I llavors, a partir d'aquí, bueno, la cosa es va anar allargant més. En Pla li deia a Jesús, i com va l'Iglésia Catòlica? Vosaltres ja us en recordeu, ja veig a l'Arimany, en Marcó, per allà. Us recordeu d'en Jesús, no? Com va l'Iglésia Catòlica? Regular, diu, és collonut aquest país. I aquest dia el jutge de Figueres em deia que la justícia va regular. Els policies, que la cosa va regular. Vostè, tot va regular. Bueno, i la cosa va anar així, i en Jesús a l'últim li diu, bueno, com ho hem d'arreglar això, doncs, senyor Pla, segons vostè? Diu, a mi, m'ho pregunto, vostè s'ho ha espatllat i ja vol que jo ho arregli. I llavors, parlant, bueno, Jesús va marxar, etcètera, la cosa es va allargar, i parlant de, sap la mentida que no coneguin Coromines? I vas dir, ah, dic, conec un capellà que sí, que sap qui és un Coromines. I qui és? I ell és un senyor que s'està a Medinyà, m'ha de molt a vora de Girona, deu ser el braç dret del bisbe, aquest del cara. Ja no coneixia res, eh? Ja, deia que era el braç dret del bisbe i amb un dia li deien que sí. I avall, però d'aquí va venir això, no? Sí, sí. Aleshores ell va insistir i va dir, va, bé. I vam anar amb en Joan Mollerussa, Joan Mollerussa, que va ser un dels dies que vaig riure més, que el sentien des del Faro de Sant Sebastià, rient allà. I vaig anar amb molta prevenció, molta, primer dia, ja ho saps, i era injustificada, perquè jo sí que he de dir doncs, que totes les vegades que m'he vist en Montpla va ser d'una correcció extrema, extrema, a més ell em volia ser de correcte, sobre aquesta seva m'he arribat en pius. És que t'hem excusat de la presentació. No és exseminarista. No, ell no. I aleshores aquesta voluntat de ser correcte i d'aparèixer la tenia. I recordo una anècdota, no sé si l'he explicada, que era aquella casa, aquella vegada que va venir a casa, tot el moment de marxar, i la seva mare un test. Doncs diu, mare, el senyor Pla se'n va. I ve i s'aixeca en Pla i es treu la boina de seguida. Senyora, i la mamà diu, no, cobreixis, cobreixis. Perdoni, tinc 82 anys i sé perfectament què he de fer davant de les dames. No, meu mare, digues, tens bons, no portis res més. I llavors la teva mare deia que... Deia, aquesta senyora fa la cara de saber cuinar molt bé. Sí. I esclar, jo ho vaig escriure, això, que em pla deia que la senyora... I la teva mare un dia em va dir, escolta, no posis més això, diu, que han vingut uns que faran un llibre de cuina. Aquest primer dia que hi vaig anar, ell va fer una operació molt, molt ben pensada. Per exemple, va durar molt aquella conversa, si us en recordeu. No va veure pràcticament res. Va ser d'una lucidesa del començament fins al final extraordinària. I em va sotmetre a un examen. I tota la primera part va ser un examen de filologia. Sí, sí, sí. De filologia. No? O sigui, realment en Coromines sabia qui era, què me'n semblava, i es volia carregar l'Aramon i l'Institut d'Estudis Catalans, i em fa... I sí, sí, va fer un examen. I acabat l'examen, ja, com aquell que diu de filologia, no hem parlat mai més. Eh? Ara veurem alguna cosa. Sí. I ell va anar, i prengui això que no li farà cap mal. Vol dir, senyor Pla, posi whisky al cafè. Whisky no li farà cap mal. I un dia d'aparèixer, més aviat púdic, i aleshores em va començar ja per les coses que li interessaven, de debò, que era, doncs, això, el bisbe. I com veies les coses, el bisbe seguia començant a dir, escolti, vostè, el senyor bisbe què li sembla? Dic, home, el senyor és molt bona persona, el senyor bisbe és una persona molt de poder. El felicito, vostè parla bé dels seus superiors. El felicito. Llavors ell feia les seves disquisicions. I allà, i va dir així, escolti, per què s'ha anat del Palau Episcopal? Fent una seva obsessió. Oh, doncs veurà, senyor Pla. Però que es pensi que així no ho mataran igual. Ja vam començar a parlar i fins que vam enfilar ja l'anada a Itàlia i això ja era una ocasió contínua de discurs. I aquí es va iniciar.
Vull dir, es va iniciar a fer la relació, jo no hi vaig anar mai, vull dir, que no em convidessin o que no, o que no, o que no insistissin en venir. I aquí ja va començar el saber, doncs, que en Valls cada nit escrivia, després d'una conversa o d'una estada d'en Plau Motel, tot el que havia dit i deixat de dir, amb aquesta fidelitat que en el pròleg en Pius mostra impressionat, i que després un tenia ocasió, em vaig veure moltes fora, una vegada, que va saber molt de greu, i a tu també, que vaig tenir una entrevista amb en Pla sense tu, però amb en Coromines, que és la cosa, la vaig explicar al punt, perquè no us ho podeu imaginar, és la cosa més al·lucinant que he viscut de la meva vida. I, però com que no sóc jo qui he d'explicar i aquesta tu no hi eres, potser sí que l'explico, ja no n'explicaré cap més. Sempre deia que havíem d'anar a veure en Colomina, sí que havíem d'anar a veure en Colomina. Que no sé, ja no sé si és a Sant Pol o Pineda o Malgrat, deia. No, ja t'anava, ja per allà, ja. I un dia, tot de cop, em telefona aquest, de part del seu tot germà, el senyor Pol, el senyor Pere, que en Colomina es va al mas i en Pla vol que jo hi sigui. I era un dissabte. Jo tenia missa vespertina i em dic, quina hora hi anà aquesta home? I em dic, a 3:45, allà. No? Ja em tens jo amb el cotxe, sí, sí, aquest va dir, jo no podré venir, no, és un dissabte. Jo a 3:45 arribo allà i en Coromines no era lloc. I pujo cap a dalt, vaig trobar en Pla, però era un desfet de nervis. Amb un cavall, això no hi ha fred! I anava encara amb aquella bata i a sota hi portava el pijama. Això és un desastre, que està amb un test. Jo, què vol dir test? Però que no havia de venir, que no havia de venir, que no havia de venir. Vull dir aquest paper, vull dir aquest paper. I vaig mirar el paper i hi ha un paper en Coromines que li deia, hem vingut a 3:45, ens han dit que vos no hi seríeu fins a 3:45 i he anat a passejar. Ja tornaré. No, home, qui se li pot? Jo més pot acollir un home que ve de Nord-Amèrica. Dic, per què? Diu, m'ha telefonat i m'ha dit que vindria a primera hora de la tarda, 3:45, primera hora de la tarda. Estava molt neguitós, vaig veure si el troba, i em tens a mi perquè ells fossin, si no, però mira! Allà, aquell turó, aquella dona, em va dir, ara cap allà, i res, res. Vaig tornar a mi, no el trobo, però estigui tranquil, que ara arribarà. Sí, 3:45 en punt, s'obre la porta aquella allà dalt a la sala, i apareix en Coromines. Oh, no, senyor Pla, i l'altre, oh, què tal, les Coromines? I pum, i em presenten a mi, i en Coromines immediatament molest que jo hi fos. Jo he vingut a veure el senyor Pla per parlar amb el senyor Pla. No, no, si jo... No, no, mira, he tingut molt de gust, em retiro. Vostè segui aquí, deia. I l'altre, no, no, però és que jo vull parlar amb vostè i aquest senyor. Vostè segui aquí, jo en teniu. Allò va ser una escena extraordinària perquè el moment que començaven, i vos què feu, i es començaven a explicar coses, s'obre la porta i apareix la dona amb Coromines, cas, i un germà d'en Coromines. Que ja el venien a buscar, esclar, perquè ell els havia dit arribaré 3:45, m'hi estaré una hora. I ja el venien a buscar. Ja havíem enraonat una estona, i la conversa era preciosa. I va dir si es poguessin esperar, perquè tot just ara no ens havíem entès, i jo me'n vaig endur la dona en Coromines i el seu germà. Però és que em vaig tornar, hi va haver els actes. I es feien discursos, ells dos. Coromines s'aixecava i li va anar a oferir el primer exemplar del diccionari etimològic de la llengua catalana. Senyor Pla, mentre escrivia aquest diccionari, jo pensava en vos. Que sóc... Deixeu-ho. L'altre feia el discurs i només era jo allà que l'escoltava. Vos sou el gran mestre de la llengua catalana i és en homenatge a vos que jo he escrit aquest llibre. I en Pla, però ara què diu aquest home? Deixeu-ho. Que això la literatura va i ve, passa. I en Coromines deia, no, això sí que és veritat. Ho veieu? I uns discursos, després en Pla volia que en Coromines carreguessin en Fabra, en Coromines no se'l volia carregar, i després també es va aixecar en Pla i també li va fer un discurs. I jo allà amb un racó, perquè ja em acabessin de treure, fins que després li va fer, i voldria, però en Coromines fent discurs, que quedés cisellat sobre una pedra el gran mestre de la llengua catalana, Josep Pla. I l'altre, ara Pla. Feien discursos. Aquesta és l'única vegada que jo em vaig entrevistar amb en Pla i que tu no hi eres, les altres no, hi eres a totes i ja les has explicades prou. I amb tots els ets i uts, aleshores expliquen algunes altres de persones i de personatges que recordes. Això que dèieu, el primer dia que van començar, en Modest, a vegades em deies que no sé què deia, parlàveu italià. I me'n recordo que un dia li vareu dir allò de l'Alt de Moro, que ja l'havien matat. La Concepe Boletza. No, allò que tenia un clap de cabells blancs aquí davant del front,
I en Modest li explicaven en Pla que els enemics polítics de l'Aldo Moro deien que aquell clap de cabells blancs era l'única cosa clara que tenia el cap l'Aldo Moro. En vida li ha. I en Pla això li va fer molta gràcia. Modest es perdia una mica com en Pla recollia i llavors ho venia, diríem. En Pla li va fer molta gràcia això, sobretot la frase italiana li va quedar. I després quan parlava amb algú, Aldo Moro, l'única cosa que ja era aquesta. Ho sabia això? No. Doncs sí. A sobre això, de collida pròpia. Sobre la manera que ho feia en Pla, que m'imagino que en el llibre es ho ha fet moltes vegades, tinc una experiència personal. I és que jo estava escrivint una cosa que encara estic escrivint, que és la història de la llengua, i me'n preguntava de tant en tant. I un dia dic, és que no n'hi ha cap d'història de la llengua en català. I en italià, n'hi ha alguna? Sí, senyor Pla, n'hi ha alguna molt maca, una història de la llengua de Migliorini, que és un text molt interessant. Com se diu aquest senyor? Migliorini. No ho sabia, que som parell, no m'havia sentit a parlar mai. Al cap de 2 o 3 mesos vam tornar a trobar. I això que va fer amb mi, imagineu-vos si ho deu haver fet amb altres. Va dir, escolti, vostè fa la història de la llengua. Sí. S'hauria de llegir una història de la llengua italiana d'en tal Migliorini, que està molt bé. I això ho podria fer molts, eh? Això explicaria una anècdota, perquè té una cosa impressionant, que és la que explicava, doncs jo ho puc dir en públic ara, que era l'anterior conseller d'Ensenyament i Cultura, el senyor Pere Pissunyer. Pissunyer un dia parlant d'en Pla, m'explicava que quan en Pissunyer era a Venezuela, que treballava amb allò els petrolis de Maracaibo, un dia va rebre una telefonada als anys 50 i tants. Diu, escolteu, Pissunyer, sóc en Pla. Aquell envergès, aquell noi del destí, m'ha enviat a fer aquí unes cròniques sobre Venezuela i vos em podríeu donar alguna cosa. I home, diu, eren dels primers que venien, que es posaven Pissunyer. Jo hi vaig anar amb molta il·lusió, allà a l'hotel ho vaig trobar. Què voldríeu, senyor Pla? Home, a veure tot això que ara troben del petroli d'aquí a Venezuela. I m'han dit que vos hi teniu un bar alta. Llavors en Pissunyer li va muntar una visita als pous de Maracaibo amb avioneta, que l'empresa li posava, ell els va explicar que venia un gran periodista, i li va preparar tot magníficament. I li diu, va trobar, diu, senyor Pla, demà a les 9 del matí aquí tindreu una avioneta per anar a recórrer tots els pous de petroli i amb una informació. Què digueu, Pissunyer, a les 9 del matí? No us heu pensat a les 9 del matí? No, Pla, m'ha semblat que era una hora. No, de cap manera, a les 9. Això està molt bé, això que em proposeu. Posem-ho allà a les 12. No vaig poder treure d'aquí, diu, i anar a desnonar a tothom que havíem avisat, que no era a les 9, sinó a les 12, allà havíem de dinar, que no hi dinaríem, tot tornar-ho a muntar. L'endemà, diu, em presento a les 12 a l'hotel i em plancar era llit. I ara m'aixeco, Pissunyer, ara vinc. Va baixar, i mentre esmorzava una mica i bevia una mica, home, voleu dir ara haver d'anar a veure això? Tan bé que s'està aquest hotel, aquestes senyoretes que es banyen aquí a la piscina. Sabeu què? Deixem-s'ho córrer. I em Pissunyer, ostres, home, però propaganda turística, deixeu-me això. Va, moltes gràcies, Pissunyer. I l'endemà, Pla, se'n va anar de Venezuela. I la sorpresa ve ara, que mostra en Pissunyer. Apareix la crònica, el destino. Volant-ho com l'avioneta sobre les postes de les olles. Però, diu, és que la cosa sorprenent és que és exacte. És exacte. Diu, i no el va fer el vol, diu, un poc ser ben testimoni, eh? Però és exacte, amb aquells quatre papers turístics. Hi ha una cosa que un dia jo li feia bona, dient que ell no tenia imaginació, i en plan, tenia molta. I rei ha passat el nas. Sí. Un dia un home li va dir, gos, rieu com un conill de gàbia. Jo penso que era l'expressió, aquesta. De literatura ell n'estava preocupat de la seva obra. Sí. Ell volia fer veure que no. Ell volia fer veure que no, però estava molt preocupat, de tal manera que aquella frase de Montaigne que deia tan sovint, la vie en doyante, un dia em va dir, la literatura puja i baixa. Dic, no, què vol dir? Dic, no, la de vostè només puja, valen 1000 peles el llibre. Vinguin collonades, diu. Després de 10 anys de veure amb Borjó, ja en parlarem, va dir. Ja en parlarem. Si es continuarà llegint. Ella el preocupava i et deia això, com el veu el futur de la literatura? I llavors allò que ens va dir un dia... Ara si parlaves d'ell, ell era un home... Allò que ens va dir, diu, aquests, no sé de què parlava, d'algun personatge literari, va dir, aquests es pensen que perquè tenen 4 amics ja seran immortals. Això li vàrem collir aquell dia al mas, eh? Sí. Ell estava preocupat per la literatura, feia veure que no. Per exemple, hi ha un detall curiosíssim. Es va muntar aquell homenatge a l'obra literària a Pla.